germana i filla d'aquí, àvia, companya de lluita i camí. I ets, som, serem i riurem com ales lliures al vent. Ets, som, serem i riurem com ales lliures al vent. Soc propietària de tot. Treballem cada dia des de la redacció per fer revistes altíssima qualitat en català, sense complexes. Les 200 revistes que es fan en català en aquest país són la porta d'entrada de la cultura i crec que això és una cosa que s'ha de reivindicar. I doncs què som? Hotels dins les nostres panxes, diuen que ens diuen el que haurem de fer. Fem nostra la nit, conquerim el carrer. Cul, vull, soc i veig, dic i faig, escolto i ric. A tots i cadascun dels premiats d'avui i a felicitar la feina de l'APEC, de l'associació, precisament per poder trobar-nos aquí, poder fer aquests reconeixements tan necessaris.